I han començat a Santa Eulària les obres per convertir el carrer d'Isidor Macavitx en una via sense cotxes. Aquestes obres tancaran l'anell per a vianants que l'Ajuntament hi ha projectat al centre del poble. Els treballs es desenvoluparan en dues fases i està previst que acabin al maig del 2018. Les excavadores treballen des de fa unes setmanes al carrer Isidor Macavitx. Acabada la temporada turística, s'ha encetat la conversió en passeig del tram d'aquesta via que connecta el port esportiu amb la coneguda com plaça del Canó. A la tardor de 2017 començarà la segona fase de les obres, que deixarà lliure de trànsit la part alta d'Isidor Macavitx, enllaçant-la amb el carrer Sant Vicent i completant un anell lliure de cotxes que rodejarà la zona comercial de Sant Eulari. El que volem és potenciar el comerç, el que volem és potenciar la petita i mitjana empresa de Santa Eulària, que és la que genera llocs de feina i riquesa, i també apostant per un model absolutament accessible per a les persones amb mobilitat reduïda i per l'augment de la qualitat de vida dels veïns i dels nostres visitants. Alguns comerciants agraeixen la iniciativa del consistori, que compensarà l'eliminació de places d'aparcament amb els 500 llocs de pàrquing que s'habilitaran al costat del centre de salut. I ajudarà que el turisme passegi més per aquí, perquè antes apenas passejava per aquesta zona. Y ahora la plaza además quedará más despejada, se verá el mar desde cuando vengan por la calle San Jaime hacia aquí. Para mí sí. La primera fase dels treballs compta amb un pressupost de 880.000 euros i un termini d'execució de 5 mesos.